El 8 de març commemorem el Dia Internacional dels Drets de les Dones, una data d'homenatge al moviment feminista i de reivindicació. Hem de continuar denunciant les discriminacions estructurals que patim les dones només pel fet de ser dones. La pandemia ha puesto una vez más de relieve cómo las crisis afectan de manera diferente a hombres y a mujeres, en el ámbito de la salud, pero también en el económico y social. Les dones necessitem governs feministes, governs que prioritzin acabar amb la violència masclista. Les dades són esfereïdores. Necessitem governs feministes de debò, que lluitin i treballin contra la feminització de la pobresa i el sostre de vidre, que ja és de formigó armat. Necesitamos gobiernos feministas que trabajen realmente por la conciliación, por la corresponsabilidad de los nuevos modelos de masculinidad. Necessitem un govern feminista i, per tant, abolicionista, també a Catalunya. En ple segle XXI, encara hi ha homes que es creuen en dret a comprar o llogar el cos d'una dona. És inacceptable. El PSC hem estat el partit amb més suport de les dones en aquestes darreres eleccions, gràcies al nostre compromís amb el feminisme. Perquè sense drets no hi ha igualtat, perquè sense igualtat no hi ha llibertat. Les dones necessitem governs feministes ja.